vostès ja saben, la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, durant els seus 241 anys de vida, ha estat sempre un referent de la vida científica catalana i ha tingut uns contactes i una projecció exterior molt important a través dels seus acadèmics. És així com a principis del segle passat va ser una porta d'entrada als últims avanços de la física i d'una manera especial de la teoria de la relativitat amb una conferència que va donar el propi Einstein, precisament en aquesta sala d'actes on la qual estem ara. Quasi 100 anys després, seguim amb els mateixos afanys i tot dedicant a l'any Einstein, 100 anys de física moderna, volem també fer una recopilació de la nanociència i nanotecnologia al nostre país. Aquest, doncs, és l'objectiu principal d'aquest petit audiovisual i que valorin aquest acte com una contribució més a la difusió científica d'aquesta Real Acadèmia. La nanotecnologia té per objecte l'estudi de materials en mides que aproximadament estan compreses entre una dècima i una mil·lèsima de micra. El seu tret diferencial potser sigui els efectes de superfície. En efecte, qualsevol modificació de superfície repercuteix en les seves propietats. D'aquí la gran importància que tenen com a sensors. Actualment, el ventall de possibilitats que tenim als laboratoris per treballar sobre aquest tipus de material són potentíssims. S'ha de tenir present que, a més, tenen una propietat fascinant, la possibilitat d'autoorganitzar-se. El ventall d'aplicacions és enorme, tant tecnològic, científic i social, i pagaria la pena fer esment de les grans i potencials aplicacions que té en el camp mèdic. Jo diria, i crec que no és agosarat, que la nanotecnologia pot definir una nova revolució industrial i el que és més important, el nostre país hi està apostant en aquesta direcció. Des del seu naixement, l'evolució de la microelectrònica ha seguit el camí de la miniaturització, disminuint les dimensions dels transistors, components bàsics dels xips, a fi d'incrementar-ne la seva capacitat de processament de la informació. A partir dels anys 90, aquestes dimensions ja van assolir valors per sota la micra, o sigui, en el rang dels nanòmetres, seguint la predicció que Gordon Moore, cofundador de l'empresa Intel, va fer el 1965. Avui, les desenes de milions de transistors que conté el xip d'un Pentium, per exemple, tenen dimensions inferiors als 100 nanòmetres. Per altra banda, l'addició de processos de micromecanització del silici a la tecnologia CMOS va fer possible la fabricació simultània de sensors, actuadors i transistors en un xip, convertint-lo en un microsistema complet. Anàlogament, avui dia, amb la incorporació de processos de nanolitografia a la sala blanca, com la nanolitografia per feixos d'electrons o ions, la nanolitografia per a impressió i les tècniques basades en la microscòpia de forces atòmiques, permetrà fabricar xips que continguin nanomicrosistemes complets i amb unes aplicacions insospitades en tots els camps de la ciència, especialment en biologia i en medicina. La nanofotònica s'ocupa de la interacció a escala nanomètrica entre la llum i la matèria. Dins les nanotecnologies, la fotònica és una eina clau tant pel que fa a les tecnologies de fabricació com a les aplicacions. A l'ICFO aviat serem 5 grups treballant en nanofotònica i ara mateix ja pilotem més de 10 projectes de recerca. La recent posada en marxa del laboratori de nanofotònica amb els mètodes més avançats, com ara és la litografia per feix d'electrons, ens permet plantejar recerques capdavanteres i participar en projectes i xarxes d'excel·lència internacionals. Treballem en projectes de nanofabricació, de nanoantenes, en aplicacions per a sensors biològics i químics ultrasensibles, en pinces òptiques ultradelicades, en l'exploració de cristalls fotònics, de fonts de llum més eficients. Per exemple, investiguem tècniques emergents que permeten confinar i amplificar la llum en espais molt petits. També podem analitzar molècules d'una en una, que és el que es coneix com fotònica molecular. A l'ICFO
Treballem per avançar la frontera de la nanofotònica i formar joves científics i tecnòlegs entrenats en la manipulació de conceptes i tecnologies punta. L'objectiu final que tenim és que alguns d'ells s'emportin els seus coneixements molt competitius cap a la indústria, de manera que entre tots ajudem a crear riquesa basada en tecnologia en aquest camp emergent. El projecte Nanodispositius magnètics per la manipulació d'espins que desenvolupem al nostre laboratori de magnetisme de l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona s'inscriu en el que avui s'anomena nanociència i nanotecnologia i més concretament en el que es coneix com magnetoelectrònica. L'electrònica del silici ha dominat l'electrònica els darrers 40 anys, però avui la carrera per la miniaturització de components fa que ens apropem a límits on les lleis que l'han regit ja no són vàlides. Es tracta d'avançar cap a una nova generació de components electrònics que ultrapassin les limitacions del silici. Aquest és l'objecte de la magnetoelectrònica. El primer exemple són les memòries magnètiques MRAM que hi ha aquí per als ordinadors més avançats. Són memòries més petites que les fetes amb silici i que no necessiten ser refrescades. L'ordinador arrenca immediatament en connectar-lo. El pas següent és ara reduir el consum de potència, tenir elements de memòria més petits i poder densificar-los més. Des del Laboratori de Magnetisme de l'ICMAP, en col·laboració amb els departaments de Física Aplicada i Òptica i Electrònica de la Universitat de Barcelona i grups de recerca internacionals, estem llançats en aquesta carrera. Una carrera que comporta el desenvolupament i ús de noves eines de fabricació i caracterització nanomètriques, és a dir, manipulació d'alguns pocs àtoms, però sobretot necessita de la contribució de joves estudiants i investigadors entusiasmats en explorar els límits del nostre coneixement. En nuestro laboratorio, desde hace 30 años, estamos estudiando normalmente la reactividad química y la estructura molecular que se desarrolla en las superficies sólidas, y en concreto en la interficie entre el sólido y el líquido. Y como es en la interfase precisamente donde los aspectos moleculares son importantes, es por lo que hace aproximadamente unos 15 años pues nos iniciamos ya en las nanotecnologías. Una prueba de estudio de dichos sistemas pues podría ser la reactividad de ataque del silicio monocristalino por parte de SOSA, en la que se puede mostrar, como es claro en un vídeo estructural. Desde nuestra incorporación al Centro de Bioingeniería de Cataluña, lógicamente los problemas que nos interesan o que nos están interesando pues son los de carácter biofísico y en concreto pues todos aquellos que tienen a ver con la superficie. Por ejemplo, pues hemos realizado un estudio bastante profundo de lo que son las bicapas fosfolipídicas sobre una superficie en medio fisiológico que lógicamente se puede utilizar como modelo para estudiar después la incorporación de proteínas y su funcionalidad. Y como aplicación biomédica, pues hemos tenido un cierto éxito últimamente en estudiar sobre una superficie adecuada la agregación de una molécula como es la proteína beta amiloide, que en este caso forma las placas que originan la enfermedad de Alzheimer. Y pues su estudio nos ha llevado a posibilitar que a través de mutaciones podamos, si es posible, pues saber contravenir o de alguna manera impedir que se formen dichas placas amiloides. El meu interès és en l'estudi de les propietats nanomètriques de la matèria, tant les molècules individuals, bàsicament sobre superfícies, els líquids i els sòlids. Per fer això utilitzem el que són les tècniques que van fer explotar el camp de la nanociència i la nanotecnologia, com és el microscopi d'efecte túnel i el microscopi de forces atòmiques. Aquestes són les dues tècniques fonamentals. Com a temes, estudiar, per exemple, els nanotubs de carboni, que són, aquí sí que es poden trobar moltes aplicacions futures per les seves característiques. Jo m'interesso a la part de per què és tan dur, quines són les seves propietats mecàniques i com es poden aplicar. Després estudiar l'aigua, perquè l'aigua tots sabem de la importància que té, però amb el seu fonament nanoscòpic, és a dir, com cristal·litza i com es pot utilitzar en sistemes biològics, i d'altres qüestions, com per exemple molècules individuals sobre superfícies, identificar-les, com transmeten el corrent elèctric a través d'una superfície i totes les seves propietats.
La nanoelectrònica estudia els nous dispositius electrònics amb dimensions a l'escala nanomètrica. En aquesta escala són importants els efectes quàntics i també el fet que el corrent elèctric està format per electrons individuals. Els dispositius nanoelectrònics tradicionals estan basats en el confinament de càrregues i són, per exemple, els punts quàntics, els dispositius túnels ressonants o els transistors d'un sol electró. Aquests dispositius, però, tenen en general alguns inconvenients, com el fet d'haver de treballar a temperatures molt baixes. Per resoldre aquests inconvenients es treballa en general avui en dia amb elements nanomètrics naturals com els nanotubs de carboni o amb molècules individuals en el que s'anomena electrònica molecular. Elements pendents de resoldre són la interconnexió d'aquests elements nanomètrics i la seva interrelació amb el món macroscòpic. Per resoldre-ho es treballa amb conceptes com l'autoensamblatge, la redundància i la tolerància d'efectes. Un tema muy importante de la nanotecnología consiste en utilizar moléculas individuales para realizar tareas concretas. Por ejemplo, en electrónica se trata de utilizar moléculas individuales, como digo, para realizar tareas concretas en un circuito, sustituyendo a los materiales tradicionales como el silicio, que son mucho más grandes. Entonces la idea es conseguir circuitos mucho más pequeños y que ahorren energía, que utilicen menos energía. Hay muchos sistemas que se pueden utilizar en este área y de los más importantes son los nanotubos de carbono. Nuestro grupo hace años que trabaja en estos sistemas y lo que hace es intentar hacer simulaciones por ordenador para estudiar las propiedades de estos sistemas y comprender su funcionamiento. En particular nos interesan varios problemas, entre ellos uno de los más importantes es la síntesis, la fabricación de nanotubos de carbono. Tratamos de entender cómo se sintetizan estos sistemas para poder conseguir métodos de fabricación mucho más eficientes que nos den más nanotubos de carbono, más cantidad y a un precio menor. Otro aspecto muy importante también es el llamado autoensamblado, que consiste en conseguir que los nanotubos se coloquen en las partes del circuito que queremos específicamente, sin necesidad de poner uno a uno en su lugar. Esto es esencial para poder utilizar estos nanotubos para hacer dispositivos comerciales, circuitos comerciales. El grup de Física de Materials 2 de la Universitat Autònoma de Barcelona, en el camp dels materials nanoestructurats, actualment està treballant en 3 línies de recerca. Nanopartícules produïdes per mètodes químics. Hem sintetitzat directament la fase tetragonal de ferro-platí de grandària inferior a 10 nanòmetres. Aquestes nanopartícules poden ser interessants per aplicacions en memòries d'emmagatzematge magnètic d'alta densitat. Tanmateix, estem estudiant també nanocompostos preparats per molta mecànica. En moldre un material ferromagnètic dur, com per exemple el samari cobalt 5, amb un material antiferromagnètic, com per exemple l'òxid de níquel, hem aconseguit millorar el producte d'energia de l'imant permanent. També estudiem nanoestructures obtingudes per litografia, a partir de bicapes contínues de material ferro-antiferromagnètic. Per tal d'obtenir les propietats magnètiques desitjades, es pot variar el gruix de la bicapa o la forma de la nanoestructura, fent formes el·líptiques, circulars o quadrades, la distància entre les nanoestructures i la dimensió. Actualment arribem a grandàries d'uns 10 nanòmetres. Aquestes estructures poden servir com a lectors magnètics o poden emprar-se amb algunes memòries magnètiques, com per exemple MRAM. Estem en el Parc Científic de Barcelona, una iniciativa de la Universitat de Barcelona, i aquí, en el Laboratori de Nanobioenginyeria, suportat pel Centre de Referència de Bioenginyeria de Catalunya, treballem el que serien les aplicacions de les nanotecnologies a la medicina. En aquest camp, en el qual tenim 3 grans àmbits, les aplicacions al diagnòstic, les aplicacions a nous sistemes de subministrament de fàrmacs i el que es coneix com la reparació de cèl·lules i teixits, l'enginyeria tissular, estem bàsicament treballant amb el que serien diagnòstic, nous sistemes de diagnòstic i el que seria
l'estudi de propietats de materials per aplicacions a la reparació de teixits. Com a projectes més rellevants que en aquests moments estem desenvolupant, tenim un projecte europeu en el qual desenvolupem substractes per al creixement i la diferenciació de cèl·lules mare, molt importants per després poder-les fer servir en teràpies de reparació, i també en el tema de desenvolupament de biosensors basat en receptors olfactius. Això obre les portes a la possibilitat de fer detecció en fases molt primerenques de patologies com el càncer o malalties neurodegeneratives. La nostra tasca, els objectius consisteixen en sintetitzar nanopartícules. Són partícules que tenen entre 500 i 5.000 àtoms, molt petites, un diàmetre d'uns 10 nanòmetres, i a partir d'aquí construir estructures controlant l'arquitectura a totes les escales fins que arriben al món macroscòpic. I la inspiració moltes vegades ve de la biologia mateixa, que amb proteïnes, amb ADN, amb ARN, construeix cèl·lules, teixits, òrgans i individus. Estem començant des de baix de tot, des de l'àtom, per fer la partícula, i un cop tenim la partícula, l'ajuntem amb altres partícules i amb això estem creant estructures que esperem que siguin més eficients, més intel·ligents i més ecològiques de les que tenim ara. I amb això estem treballant. El nostre grup de recerca és un grup de químics analítics dedicat al desenvolupament de sensors i biosensors. Des de fa uns anys, uns 4 o 5 anys, la nanociència i la nanotecnologia ens han permès encarar noves línies de recerca, especialment dedicades a estudiar les propietats de nanomaterials d'interès analítics, com poden ser nanotubs, quantum dots, nanopartícules modificades biològicament. Paral·lelament, la nanociència i la nanotecnologia ens han fet adonar de nous fenòmens que també poden tenir en un futur immediat, si més no conceptualment, un gran impacte en la química analítica. La possibilitat d'ajuntar aquests fenòmens, sustentar-los amb aquests nanomaterials, ens permeten, en un futur immediat, poder dissenyar uns nanobiosistemes que ben segur tindran un gran impacte en química analítica.